Hola, amants de l'art digital. Caitlin Fisher és una escriptora i web artista amb uns interessos disciplinaris molt amplis. La seva recerca i el seu ensenyament se centren en els aspectes socials i culturals de les tecnologies de la comunicació, l'hipermèdia, la teoria feminista i l'art digital multimèdia. Amb l'hipertext de ficció These Ways of Girls, va guanyar el premi de l'apartat de ficció de l'Electronic Literature Organization l'any 2001. Aquesta organització es va crear l'any 1999 amb la missió de promoure i facilitar l'escriptura, la publicació i la lectura de la literatura electrònica, entesa com una nova forma de literatura que utilitza les capacitats de la tecnologia per a construir propostes que no es poden fer en la literatura convencional impresa. L'Electronic Literature Organization concedeix dues modalitats de premi, una per a poesia i l'altra per a ficció. El guanyador de cada categoria obté un premi de $10,000 i els criteris que segueix l'organització per acceptar obres a concurs són els següents. Ús innovador de les tècniques electròniques, qualitat literària i qualitat i accessibilitat del disseny d'interfície. En els premis de l'any 2001, els primers que es van concedir participaven com a finalistes en les categories de ficció les obres següents: Older Numerics de Paul Shan, Patchwork Girl de Shelley Jackson, Lexia to Perplexia de Talan Mammoth, The Data Age Bleeding Text de Nets, The Impermanence Agent de Noah Woodrich Fruen, a més de l'obra de Fisher. La hipernovel·la o hiperficció, entesa com un tipus especial de novel·la escrita en suport electrònic, es podria dividir en dues categories diferents. La hiperficció constructiva, que seria la que es fa amb la col·laboració de diversos autors, com és el cas de l'hipertext Hotel de Robert Coover, i la hiperficció explorativa, que crea una ficció que es pot llegir en múltiples direccions i que permet al lector prendre decisions sobre el seu trajecte de lectura, com és el cas de These Ways of Girls. És aquesta mena de ficció explorativa la que dona un nou valor diferencial de la novel·la tradicional pel fet de la seva no linealitat. These Ways of Girls, publicada a internet, és una hipernovel·la, un hipertext, que inclou una anàlisi de l'espai en què transcorre l'acció, la descripció i caracterització dels personatges principals i secundaris, del llenguatge que utilitzen i com s'expressen. Aquesta novel·la hipermèdia, que es compon d'una sèrie d'històries curtes, interconnexions, imatges gràfiques, efectes d'àudio i meditacions des del punt de vista d'una nena de 4 anys, una de 10 i una noia de 20, que poden ser la mateixa persona, explora la memòria, la joventut, la crueltat, la infantesa i la sexualitat a partir d'històries de la vida quotidiana, com poden ser anar a l'escola, passejar en bicicleta, anar al camp o sortir amb els amics. Es podria considerar una autobiografia de la mateixa Caitlin Fisher, o com el que ella imagina i vol fer imaginar que podria haver estat la seva autobiografia. És una obra que aborda les temàtiques eròtiques i les dificultats de l'adolescència per mitjà d'una hiperficció experimental que és l'única que ofereix a l'autora prou possibilitats per a desenvolupar la seva història, afegint-hi imatges, àudio o animacions. Com diu la pròpia Fisher, volia que les petites històries no es trobessin en un ordre particular,
perquè xoquessin com si fossin onades. Les històries contradictòries sorgeixen i els lectors es troben amb diverses adolescències, noies a la vegada fortes, conspiradores, presumides i amables. L'hipermèdia ho fa possible. L'obra de Caitlin Fisher té un component important d'erotisme lèsbic, no de pornografia, amb algunes imatges i relats bastant explícits. Com ella mateixa afirma, diu, moltes de les històries són sobre relacions sexuals entre noies. Alguns fragments de l'obra reflecteixen aquest component eròtic i de descobriment sexual. Llegim, per exemple, «Soc al llit amb la Jenny Winchester i m'adono que vol que li descordi els pantalons. Ha d'arribar a casa abans de les 11 i cal que surti de casa meva a les 10:45. Li faig petons, però obro els ulls en intervals per mirar el rellotge. Exactament a les 10:43 li descordo els Lewis i li fico la mà a dintre, gairebé sense obrir la cremallera. La Jenny em recull cada matí i em porta en cotxe a l'escola. Passo la majoria dels dinars del desè curs a casa seva. Em prepara sopa de noodles de pollastre de sobre i té els dits dins meu abans que hagi acabat de menjar. Al març estic veient The Young and the Restless mentre ho fa. Soc l'única verge del món, per això he d'afanyar-me i conèixer un home a l'exposició d'aquest any, que sóc voluntària de la caseta de menjar de l'església anglicana de St. Andrew. Al cinquè curs ja sabíem tots que era una puta, Tammy Stevens. La Tammy feia sisè. Seia com un angelet a l'assemblea, amb les cames encreuades al terra del gimnàs. Estava asseguda damunt de la mà del Ricky Sutherland. Ho dic de debò. Ens feia fàstic i ens fascinava. Vaig anar a casa i vaig practicar allò de seure sobre la meva mà. No sé per què, però no semblava que valgués la pena. Ricky Sutherland parlava com si el fet que una noia segués a la seva mà volgués dir que ell havia deixat de ser verge. Segon curs. El setè, em sembla. L'home que hi ha al meu costat, el Cine, passa les puntes dels dits pel meu genoll. Podria ser accidental. No em moc. Fins i tot suposo, dic, que carai, i aviat tota la seva mà descansa al meu genoll. La pàgina inicial de These Ways of Girls comença amb la imatge d'uns núvols en moviment i el so d'unes noies rient. Automàticament passa a una pantalla tipus menú que ofereix la possibilitat d'accedir a 8 històries diferents que s'obren en una pantalla nova. Quan es passa amb el cursor per sobre de cadascun dels títols de les històries, es desplega un menú amb una mostra del que s'hi troba. Les pantalles que s'obren i que contenen cadascuna de les 8 històries destaquen inicialment pel seu disseny amb uns fons de pantalla bastant estridents i acolorits, que fins i tot poden dificultar la visió del text del menú que hi apareix, una gran quantitat d'imatges tractades i generalment distorsionades, imatges animades en flash que reaccionen quan es passa amb el cursor pel damunt, donant una aparença de tactilitat, diferents tipus de lletra, alguna en moviment i alguns arxius de so web. Moltes de les imatges que surten en aquesta hipernovel·la estan repetides en les diferents històries que es presenten. Tècnicament, aquestes pantalles que contenen les 8 històries estan compostes per 4 marcs secundaris, superior, inferior, esquerre i dret, i un marc principal, que és on es relata la història. En el marc secundari de l'esquerra és on es troba el menú de navegació de cadascun dels relats, que són uns nodes amb paraules clau que porten a diferents subrelats de la història. De la mateixa manera, dins els marcs principals on es relata la història, també hi ha diferents enllaços que porten a subrelats. Comparat amb d'altres hipertextos i pàgines web, es podria dir que aquesta hipernovel·la no destaca per la tecnologia utilitzada
ni per la qualitat de les imatges, ni per la velocitat d'execució, ni pel disseny general. L'única interactivitat, més aviat caldria parlar de navegació, que possibilita l'obra, consisteix en la possibilitat que té el lector de trencar la continuïtat espacial en fer clic en els enllaços que es troben en el marc de l'esquerra o en fer clic en paraules clau que porten a trames secundàries, sovint molt curtes. Aquests enllaços, que poden ser paraules o frases curtes, remeten a situacions que la memòria de l'autora associa a allò que explica, tal com sovint ens passa a tots quan recordem, i que no sempre segueixen una lògica temporal. Moltes d'aquestes trames secundàries i molts dels enllaços estan repetits, és a dir, s'hi pot accedir des de diferents històries i trames. En alguns casos, però, la història té un enllaç en forma de fletxa que condueix a la seqüència següent. L'extensió dels textos varia, encara que no arriba a ser mai excessiva. Les diferents històries d'escenes quotidianes es barregen amb imatges com si formessin part de la memòria visual, la qual cosa dona a l'obra un aspecte com de conjunt de records amb imatges distorsionades. L'obra de Caitlin Fisher ha rebut algunes crítiques que han estat dures, com la d'Anja Rau del Dichtung Digital. Llegim. És sorprenent que el text que es va escollir fos This Ways of Girl, construïda amb una tecnologia de fa 3 o 4 anys, amb una programació descurada i una temàtica passada de moda, el tractament de la qual ignora totalment els seus predecessors, tant del mitjà escrit com del digital. These Ways of Girls sembla ser un cas del vell prejudici que només aquests textos estan en línia perquè no troben un editor en el món fora de línia. Si això és el millor que podem fer, la literatura digital no sortirà del forat en el futur pròxim. Des d'un altre punt de vista, el crític Adrian Miles assegura que no hi ha manera de saber si es tracta de disseny i de programació pobra o d'una decisió intencionada de l'autora, perquè el treball no ens ho explica, i estableix una comparació amb les maneres de fer i els acabats del cinema independent, diguem de director com ara Ken Loach, contraposant-les al cinema de producció industrial hollywoodià. És a dir, que hi ha films que no és que secretament volguessin haver tingut un pressupost hollywoodià, sinó que creativament, estèticament, críticament i teòricament s'allunyen d'aquestes pràctiques. Miles afirma: a These Ways of Girls, de Fisher, trobem una novel·la d'hipertext amb un disseny complex, sorollós, bastant poc àgil i de vegades poc atractiu. Hauria d'indicar que vaig formar part del comitè de selecció que va decidir les finalistes per al Premi de Ficció d'Hipertext Inaugural de l'Electronic Literature Organization del 2001, que va guanyar This Ways of Girls. Hi ha una seqüència de crèdit en flash que es duplica com a pantalla de navegació recurrent, imatges en mosaic, marcs incrustats i 404 que produeixen una paròdia circense d'allò que constitueix un bon disseny, una bona usabilitat i una bona lectura. És un mal disseny? Es pregunta. Probablement. És un codi dolent? Sens dubte. L'autora és una mala i innocent dissenyadora web o domina el tema i és irònicament poc elegant? Qui pot saber a partir del treball i, més important, en quin punt la seva intenció passa a ser significativa o dominant per a l'anàlisi crítica de la feina? Podria ser que activés el seu editor WYSIWYG i ho entrellacés tot, o podria ser que considerés amb atenció els errors com un muntatge d'atraccions i d'oposicions. Penso que, senzillament, el treball no ens ho diu i és el treball el que importa. D'altra banda, Rainer Koskima
en referència a les crítiques que l'obra ha rebut, apunta el següent. Després de tot, podem dir que These Ways of Girls en molts moments sembla poc polit i això s'ha d'entendre com una elecció conscient de l'autora. Si això no resulta estèticament agradable, és una qüestió subjectiva, però catalogar el treball com a erroni o disfuncional és només un cul de sac intel·lectual. El nucli de la discussió sembla que es basa a saber si la literatura digital ha de ser multimèdia a qualsevol preu. Rau, en relació amb l'obra de Fisher, critica els problemes que presenta aquest hipertext amb algunes deficiències de programació i enllaços que aparentment no funcionen. Considera que una obra que rep un guardó com aquest, encara que la web estimuli l'obra en curs, que sigui un work in progress, hauria d'estar acabada. Tot i estar d'acord amb Adrian Miles que una interfície inacabada pot ser intencional, contraargumenta que si realment es tracta d'això, caldria que es fes de manera evidentment per a l'audiència. Rau manté de tota manera que és difícil pensar que tots els problemes que s'ha trobat navegant per la pàgina siguin intencionats, com en el cas de l'obra de John McDay's Uncle Buddy's Phantom Funhouse. Rau considera que Fisher no hauria d'haver fet aquesta obra tota sola i hauria d'haver confiat en un equip de persones per ajudar-la en qüestions de programació. També esmenta el fet que la innovació en l'ús de les tècniques electròniques i la qualitat i l'accessibilitat de la interfície no són el que més busca la gent interessada en la literatura digital, però, en opinió seva, això és possible si la tecnologia s'utilitza correctament. D'altra banda, el blog de Mark Bernstein també es fa referència a les crítiques d'Anja Rau. Segons Bernstein, les crítiques van en dues direccions. En primer lloc, falta d'elaboració. Un seguit de crítiques va dirigit al funcionament i disseny de la interfície, al temps de càrrega innecessàriament llargs, als enllaços importants trencats, el so aplicat arbitràriament, que Rau atribueix a falta de cura i proposa solucions millors que les adoptades per Fisher. En segon lloc, falta de coherència, ja que Rau considera que sembla com si els diversos elements que componen l'obra, el text, la imatge, el so, l'animació, no formessin un tot coherent. És inadequat, bàsicament perquè considera que ignora els seus predecessors tant en el mitjà imprès com en el digital i, sobretot, perquè ignora les possibilitats del que es podria haver fet i no s'ha fet en aquest treball. Per tot plegat, Rau suggereix que el format multimèdia és massa dur perquè el faci una sola persona i que els equips són indispensables per a aquesta mena de creació. David Mayall, de la Universitat d'Alberta, analitza tant la narrativa com les complicacions del mitjà hipertext. No el considera un treball tècnicament sofisticat, i tant l'estructura com els enllaços li recorden les primeres hiperficcions com Afternoon a Story del 1987 de Michael Joyce. Moltes de les històries que es presenten estan relacionades amb les exploracions dels sentiments lèsbics dels personatges, les vides de les noies, tot i que la veu narrativa pot ser la d'un sol personatge, la identitat del qual, des de la infància fins a l'edat adulta, es revela en un seguit d'instantànies. Descriu 3 anys d'institut, l'interès de la narradora en la professora de ciències i la fantasia sexual que elabora quan s'assabenta de la seva mort, entre altres històries. Mayall fa una anàlisi acurada del text. Es fixa en el recurs de les al·literacions, la combinació amb els gràfics o les càrregues afectives de diferents missatges inclosos en el text que ens acosten a l'univers de la nena de 5 anys, la descoberta de l'entorn i la propensió a la fantasia. Mayall
posa al descobert un seguit d'elements que semblen no encaixar. Els núvols al cel, els sons que no semblen concordar amb la situació de la nena, com tampoc no sembla que concordi amb la situació que descriu el text. Respecte dels sentiments de satisfacció, de plaer o de frustració, Mayall afirma que dependrà de les expectatives dels lectors, però, en canvi, pel que fa als sentiments narratius, hi ha poc espai per a gaudir-ne, perquè cada enllaç només adreça a una breu referència cap a un personatge o escenari i per això deixa poc temps al lector per veure's involucrat en la narrativa i generar sentiments. Si bé reconeix que en alguns passatges els textos donen per a més, en aquest aspecte considera que en general els sentiments de la narració queden frustrats per la brevetat dels passatges i per la desconnexió que sovint s'experimenta entre l'un i l'altre. Pel que fa als sentiments estètics, no hi ha dubte que es potencien amb l'estil de Fisher, però, una altra vegada, es veuen alterats pel salt a un altre fragment que no en desenvolupa les implicacions. En aquest punt assenyala que el risc és que els lectors deixin d'implicar els seus sentiments en el text, pel fet que el conjunt es presenta més com un calidoscopi estètic que no pas com un model amb significat. Com si una ment amnèstica intentés desesperadament esgarrapar algunes cadenes d'associació, però no les pogués mantenir prou temps per a reconfigurar una imatge coherent del passat. També esmenta el fet que les expectatives que tenim com a lectors lineals i les implicacions dels diferents tipus de sentiment que afloren mentre llegim suggereixen una nova gramàtica, la que es correspon amb l'hipertext, i comporta transformacions profundes d'alguns processos psicològics. La hiperfecció, en la seva opinió, no s'hi ajusta bé perquè no té en compte aquests processos. Per a Mayall, el problema és, doncs, que l'estructura fa fracassar el text perquè li pren el poder que té d'atreure el lector.